Departament de Política Territorial i Obres Públiques de la Generalitat es va unir amb una part del Departament de Medi Ambient i Habitatge per formar l'actual Departament de Territori i Sostenibilitat. Que fàcil, oi? Dos departaments tecnològicament diferents i amb repositoris d'informació geogràfica independents que, pel que fa a la interoperabilitat d'informació geogràfica, funcionaven com dos departaments separats. Calia crear un nou sistema que integrés totes les dades geogràfiques dels diferents àmbits de la Generalitat de Catalunya. Una eina que permetés visualitzar i relacionar totes les capes d'informació sobre infraestructura de transports, habitatge, espais naturals, residus, fauna, flora, telecomunicacions, agricultura, patrimoni cultural... Així va sorgir el Sistema d'Informació Geogràfica Corporatiu. Una plataforma única amb 470 capes d'informació que potencia l'intercanvi de dades geogràfiques en benefici dels organismes públics. I, evidentment, també de la ciutadania.